la ràdio de Pepa, ah, sí? La ràdio d'Elies Rafael Campalans. Esperem que passeu un feliç Sant Antoni. Ara farem una entrevista a uns nois de la plataforma Anglès Decideix. Em presento, Nil Sicard, estic dins de la comissió de campanya. Qui va girar? Jo sóc en Joan Casadellà i també estic dins la comissió de campanya de la plataforma Anglès Decideix. Farem un seguit de preguntes que creiem que poden interessar els ciutadans d'anglès, tot i que volem que la gent col·labori, i si hi ha algun ciutadà que tingui alguna pregunta envers la plataforma, només cal que s'acosti aquí, ens ho comuniqui, i farem la pregunta a través de micròfon perquè tots els altres ciutadans també la puguin sentir i puguin, evidentment, escoltar la resposta. És a dir, ells us explicaran també com poden, com que ho fan molt bé, i després, si us queda alguna cosa que no heu entès, doncs ho pregunteu. Començarem per els inicis de la plataforma Anglès Decideix. A mi m'agradaria saber com va sortir la idea. Jo vaig anar a la presentació del Palladium que vau fer ahir i vaig entendre que havia sigut molt espontani. Sí, aquí Anglès va ser una cosa molt força espontània, però tan fort. De cares al poble fos una cosa molt espontània, la gent ja ho tenia dins del seu cap. La idea de que Anglès es volia fer una votació al que pensa la població. El poble, jo crec, des del meu punt de vista, que si anéssim fent aquest tipus de consultes, el poble estaria més al dia de les qüestions que s'estan posant sobre la taula per canviar la manera de viure, perquè seria el mateix poble qui decidiria en el moment el que vol, el que li està bé per ell. Per tant, ens obligaria una mica a pensar i a decidir què és el que volem en aquell moment i no deixaríem que fossin tant els polítics que han votat qui fan les lleis i s'ho porten a la seva manera en cada moment. Així es podríem dir, en certa manera, que la plataforma Anglès Decideix vindria a ser com una finestra oberta a tot el que passa políticament al nostre país i que també vindria a ser una finestra oberta per l'altre costat. O sigui que el poble podria fer arribar, el poble d'Anglès en aquest cas, podria fer arribar a les classes polítiques i a la resta de municipis i fins i tot a Espanya i fins i tot fora d'Espanya el que pensa i el que sent el poble. Sí, sí. Aquesta jo diria que és més la funció d'aquestes consultes. A part d'això, m'agradaria fer un incís que no ho hem dit, però és molt important, i és que la plataforma Anglès Decideix és una plataforma organitzadora totalment neutra. És a dir, no ens tirem ni pel sí, ni pel no, ni pel blanc. És a dir, anem totalment neutres amb moltes ganes de que la gent participi i vagi a votar. És el nostre objectiu, que la gent vagi a votar, que la gent digui el que opina i que es puguin resoldre problemes. Ara mateix, amb la independència, potser no tenia una guerra. És a dir, esperem que no, però ho pot ser. És important que anem a votar. Segurament es veurà que si es parla amb la gent i es pregunta informació sobre la consulta a membres, organitzadors, bé, tots són persones i segurament les persones donant explicacions es veurà que uns tirem més cap a un tarannà més del sí i segurament en trobaràs pocs que tinguin un tarannà més pel no, perquè són més les persones que opten pel sí els que han organitzat la consulta, però això no vol dir que la consulta estigui fent campanya per un sí radical. No és així, perquè en aquest tipus de consultes es poden defensar, des del meu punt de vista, tres coses. El sí, el no o el fet de fer consulta. I nosaltres defensem el fet de fer la consulta. El fet de preguntar al poble l'opinió d'aquell moment. El fet de fer una nova democràcia. Joder, tio, que has cansat això, tio. Ells no venen a dir-nos voteu sí, voteu no o voteu blanc. Ells venen a dir-nos que votem. Sí. Demanem al poble que sisplau, si saben que hi ha aquest tipus de consultes, que s'intentés posar el dia de què van, que no es quedin només amb són uns quants que volen la independència de Catalunya, sinó que intentessin preguntar una mica al rerefons, perquè Arenys de Munt, quan van organitzar aquesta consulta, segurament ells sí que eren un grup d'independentistes que es preguntaven tu, hem de dir al poble, hem de donar a conèixer quants són en números la gent de Catalunya que vol la independència. Potser sí que ells ho van fer amb aquesta idea.
però hi ha molta altra gent que n'ha tret noves conclusions, no de la pregunta en si, sinó del fet de fer la pregunta. Del fet de... Deia que us mulléssim una mica, ja que sou aquí. De puta. Us atreviu a dir un tant per cent o tant per cent de participació d'anglès? La que... No la que us agradaria, sinó la que creieu que podríem arribar. Partint de la base que la resta de poblacions, de mitjana hi va haver-hi entre un 30 i un 40, doncs, si tota la gent parés les orelles, escoltés, intentés entendre el per què es vol anar a votar, i espero que la gran majoria tingués una opinió sobre aquest tema, m'encantaria que passés del 50%. I no diré que passarà, però bueno, va, un 49. S'acosta bastant. Però si algú vol fer més que anar a votar i ajuntar-nos a vosaltres, és a dir, col·laborar amb la proporció... Mira, és molt senzill. Hi ha dues maneres bàsiques per fer-ho. O ens envieu un... Ja tenim adreça de correu electrònic, que és anglesdecideix@gmail.com. Si ens envieu una adreça electrònica en aquest correu, anglesdecideix@gmail.com, indicant-nos bàsicament qui sou i que voleu participar. I moltes gràcies a vosaltres. De res, per donar-nos les gràcies. I aneu a votar, que és molt maco. Ara. El diumenge 28 de febrer el poble català té l'oportunitat de parlar, de decidir. Des de la ràdio d'EPM, la ràdio de Lies Rafael de Campalans, volem animar tots els anglesencs i anglesenques a anar a votar. Cada vot és important, tant si estàs d'acord com si no. En aquesta convocatòria poden votar tots els anglesencs i anglesenques de més de 16 anys. Endavant! Perquè el que és més important és que la gent de fora Catalunya vegi que hi ha un interès per part d'uns quants catalans envers la independència. Perquè vegin que no és cosa de quatre persones, sinó d'un poble reprimit enrere. Estem cansats de donar diners a Espanya i que aquests diners es dediquin a altres comunitats autònomes quan nosaltres, a Catalunya, tenim deficiències d'infraestructures, de sanitat, d'educació, etc. Volem un país digne, on els diners s'inverteixin en recerca, en joventut, en gent gran. Els diners pel poble. Només per aquest motiu, sense tenir en compte motius històrics, val la pena anar a votar. En aquesta convocatòria es fa una pregunta molt simple, resumint, Vols que Catalunya esdevingui una nació dins la Unió Europea? Es pot respondre amb un sí o un no, perquè els resultats que s'obtinguin siguin el màxim de representatius en tema d'edat, convidem a famílies que vagin a votar, famílies senceres, des del més gran al més petit. Recordar que el més petit ha de tenir mínim 16 anys. Anglès, hem de fer pinya. El diumenge 28 de febrer, tots a votar. És la mala.